Molt bé, doncs aquest plat que cuinarem ara és una escudella blanca. És un plat de la cartoixa d'Escala Dei del segle XVI, on els monjos cartoixans tenien una dieta molt, molt austera. I per Nadal deien que menys. Ara ho veureu. Per començar a fer aquesta recepta, el que farem és agafar l'arròs i les ametlles i triturar-les. Heu d'anar a poc, perquè si ho feu massa estona, el que us pot passar és que l'ametlla deixi anar el greix i us quedi com una pasta. Doncs jo diria que això ja està. Molt bé, això ja ho tenim, i res, directament a l'aigua, que tenim bullint. Ho deixarem coure uns 15-16 minuts i després emplatarem amb un toc d'aigua de roses. Doncs aquesta escudella blanca ja està feta, ara cal remenar. Remenar fins que quedi tota una pasta. Molt bé, quan està feta aquesta pasta, és hora de l'aigua de roses. La podeu trobar a tendes especialitzades. Utilitzeu-la en molt poques dosis perquè és superintensa. Ficarem mig didal. I ara remenem. Molt bé, doncs això ja està agafant el cos que necessita. S'ha de remenar fins que deixi enganxar-se a les parets. I això vol dir que ja ho tenim llest. L'escudella ja està feta i ara emplatar. Com veieu, és un plat molt senzill, molt auster, però que segur que els donava moltíssima energia per tot el dia.